vapor d'aigua. Quan arriben a una altura determinada de l'atmosfera, el vapor d'aigua es transforma en xicotetes gotes d'aigua que formen els nudos. Els nudos, quan arriben a una zona més freda, les gotes s'agrupen i cauen en forma de pluja a l'inici nu. El aigua es un líquido inodor, incolor y sin sabor, es decir, que no tiene sabor, olor ni color. El estado físico del agua son tres: líquido, sólido y gaseoso. El agua es líquida a temperatura mayor de 0 grados centígrados a temperatura menor de 100 grados. L'aigua està líquid, es banya, es veu, pot cremar-se i també es veu. L'aigua en estat sòlid es produeix quan es congela a partir de 0 graus o menys de 0 graus de temperatura. Els pols de la Terra estan formats per aigua congelada. Els icebergs i els glaciars també estan formats per aigua congelada. Està tan dura com una roca que no banya, només banya quan es derreteix. L'aigua en estats gasos es produeix quan